davant, que diu la seva antiguitat, però que no està del tot satisfeta. Bé, llavors diré que està professora meva, i juntament amb altres, no pensava el mateix, vull dir que ha deixat una empremta, una empremta important a un parell de generacions d'alumnes. Així que amb això m'estic ja d'acord. Doncs està aquí, però vagi un cafè estona que no va bé, i tots aquí som. Bé, fa temps que Esperança freqüentava l'edifici del Ramon Llull de la Universitat, seu de la Facultat de Filosofia i Lletres. De llavors ençà havíem coincidit ocasionalment. Ens retrobàrem en la vinentesa del llibre sobre americans. Un retrobament que per mi el manco ha sigut molt gratificant i plaent, tant en l'àmbit emotiu com en el cognitiu. El bagatge d'Esperança, quan decidim indagar Marcant, era valuós. N'ha fet referència en Pep Blai, que era un moment de sac, havia publicat lletres i figues, històries, simbolisme i receptari. L'objectiu inicial era elaborar això, un receptari, però Esperança no s'ajustà i com que corrent em prengué allò que indica el títol, es diu la història i el simbolisme de figueres i figues des de perspectives antropològiques. Evidenciar així una intel·ligència creadora en el plantejament i la solució de temes i en la generació d'idees, més enllà del perceptiu i de la norma. El llibre m'ha impactat tant que durant més de 2 mesos a tothom que clapia i parlava d'ell. El mateix rigor i capacitat creadora que reflectia en aquesta obra del 2017 caracteritza l'obra sobre el mercat. Els exemples del que dic recorren tot el text, però per adonar-nos ràpidament, jo n'he citat dos, bueno, n'he recollit dos realment molts. Un és la cloenda de la part del capítol primer i se titula L'obra de Marquant després de Marquant. Aquesta, per tant, no tracta, com es podia deduir de l'enunciat o l'enunciat similars, per exemple, de Picasso, etc., de la vigència de la pintura de Marquant, sinó de la seva presència, una vegada desaparegut i amb àmbits aliens moltes vegades a la pròpia pintura, un plantejament que en general no se fa. I l'altre exemple que volia citar constitueix una part del llibre, la segona, és molt breu, constitueix la segona part, no? Es nota sobre la seva personalitat. Es nota sobre la seva personalitat, en referència a la de Marquant. Que jo considero una mostra de llucidesa i audàcia, perquè el pintor, a sobre de ser una persona esquerpa i contradictori, no se n'estava de mostra opinions gratuïtes respecte a l'individu. Una qüestió espinosa que Esperança particularitzar se'ns recorda a circular. Jo l'havia aconsellat eliminar, però no em va fer cas, afortunadament. És un capítol difícil. D'altra banda, de situar el Crist com fa en el context, el de Cap de Pere i el seu port i el de Palma, se'n deriven discursos molt diversos que permeten resseguir formes d'expressió, tendències, grups d'artistes, crítica, etc. I que el crític coetanis me refereix i s'elabora així i es munta, en definitiva, la seqüència històrica-artística de la major part del segle XX, no? A través de Marquant, però també d'una forma autònoma. S'ha de dir que aquesta contextualització que fa Esperança és una contextualització generosa i s'uneix a un anàlisi molt primerat de la creació del pintor. Conflueixen per igual, passant tècniques, formes de composició, temes i llum, color, etc. Unes consideracions generals que alternen amb anàlisis concretes respecte a les obres més significatives. He d'insistir que aquesta precisió i aquesta volta d'escola no és gens freqüent en la història de l'art. Per qual cas, per fuejar històries de l'art, però que són, que a vegades no saben ni siquiera de què resulta un bon, com els convidats.
I encara viuen allà de color fotògicament, aquesta història. Molt bé, deixo de banda la riquesa del catàleg, que també podem observar, per subratllar de l'àrea i la llarga gestació del treball, que no sé si Esperança ni farà referència. En efecte, la circumstància d'haver de conciliar investigació i tasques quotidianes, domèstiques i professionals, no és trivial, perquè cada interrupció suposa tornar arrere, reprendre el fil sota el signe d'un temps i d'un espai diferent, un altre. I ja que parlo d'espais i de temps, voldria fer referència a que la facció d'Esperança per Mercant ve de lluny. Atragué una jove Esperança, tenia 20 anys i estudiava Història de l'Art. Sovint m'he demanat si aleshores vaig percebre el potencial d'Esperança en un nom, però ja està fet. En qualsevol cas, ara podem obrir aquest treball mitjançant el qual uns abocaran, altres descobriran un artista que treballa al marge de modes i corrents, que envellia els paisatges, però que també futilment constatar les nàfres produïdes pel delicte del diners, un llenguatge universal dels mallorquins. Mercant creant lentitud i lentament assegudes a una cadira i no esteses a un sofà, el com que ens han d'endinsar antes de la soledat i el silenci la pintura de Jaume Mercant per copsar-lo en tota la seva riquesa. La petició d'aquesta publicació ha anat precedida d'un periple expositiu on Paula ha estat present. Per la incompetència de gestors i polítics, que no de cultura política, perquè és una cosa existent, cultura política, simplement. Si em permeteu, aquest centre, malgrat les deficiències d'infraestructura que es poden observar, és el marc idoni per clausurar la mostra i estrenar el llibre. Mercant va néixer aquí i sembla que l'edifici volia, quan se va concebre, ser més harmoniós del que ha resultat de ser, per la combinació de l'espai lliure i l'espai construït. I vull acabar recordant el nostre ordine simplement perquè s'ha baixat propi. És a dir, això és la cau, aixecar-se. El 2013 publicà la utilitat de l'inútil, una afirmació retòrica en defensa dels sobres aliens a una finalitat utilitària, a despit de l'èxit que va tenir el llibre, de successives i separades intervencions i digressions en favor d'aquests sobres inútils, no m'ho van ser gaire. Venturosament, militants com Esperança es diuen que tot no és perdut. Moltes gràcies.